Gent, jo sóc a Figueres. Com voleu quedar? Estic buscant un conjunt una mica especial. Què et sembla, això? Val, a les 7, perfecte. Est-ce que tu veux te déplacer un petit peu, s'il te plaît? Qu'est-ce que t'en penses, là? Sí, estic per Figueres fent un tomb. A quina hora és la inauguració? Gràcies. Ensemble, on mélange. Avui he anat al Castell de Sant Ferran i he flipat. Abans dels concerts podem anar al Museu de Dalí, que és espectacular de veure. Fes, Com estàs? Tio, ha estat un cap de setmana brutal. Has de tornar l'any que ve, si us